Hola, bones, sóc Manel i us vaig a plantejar un repte d'equilibri. Per a fer-lo necessitareu només un rotllo de paper de vàter. Hi haurà com a tres nivells de dificultat. Comencem pel nivell 1, que és el més fàcil. Per a fer-lo, ens asseiem a terra, ens posem el rotllo de paper al cap i a veure si som capaços de posar-nos drets, sense que caigui. Us ha sortit el primer nivell de dificultat, el provarem amb el segon. El segon és estirar-se a terra i posar-los drets, a veure si no ens cau. Ens estirem, posem el paper. Molt bé, com ha anat? Voleu coses més difícils? A veure si sou capaços de, amb el rotllo al cap, passar pues, estirats a drets, sense que caigui. Ho vaig a intentar. Ep, aconseguit. A veure si podeu.